Hola famílies, benvingudes als vídeos de la FAMPA. Degut a que l'últim trimestre ha sigut diferent, hem de considerar que aquest estiu també ho serà. Per això vinc a presentar-vos propostes i alternatives per ajudar-vos a que aquest estiu sigui el més agradable possible. Si vau seguir els meus vídeos anteriors, vau veure que vaig parlar sobre les rutines. Hem de fomentar i hem de continuar en aquestes rutines, ja que si ens han sigut útils i ens han portat, doncs haurem de continuar per a que els nostres fills no perden l'autonomia i les responsabilitats que han agafat durant aquest confinament o durant aquest curs. Però una recomanació molt important és que estem en estiu i hem de ser més flexibles, conscients que s'han de dur a terme les rutines i les responsabilitats, però amb flexibilitat i amb bon humor. En segon lloc, una proposta que molts de vosaltres coneixereu són les famoses escoles d'estiu. Considere que aquest estiu són necessàries. Són necessàries perquè ajuden a relacionar-se als nostres fills entre iguals. Són necessàries perquè vinculen l'alumne en l'escola, de nou, i són necessàries per a fomentar noves amistats. En tercer lloc, fer esport en família. Anar en bici, nadar, fer senderisme, tot l'esport que pugueu fer. També altres esports que són més competitius, tenis, futbol, depèn del nombre de família que sigueu. És molt important perquè el deport fa que com a família coneguem més els nostres fills, les unim més, saber quines són les seues aficions i quines són les seves destreses i habilitats. En quart lloc, podem disfrutar, o millor dit, devem disfrutar del nostre clima i de la nostra situació i ubicació geogràfica que tenim. Tenim mar i muntanya. Hem de gaudir-la amb la nostra família. Hem de fomentar que els nostres fills tornen a jugar amb els seus companys de classe, que tinguin cites amb els seus amics. Hem de fomentar, seguint les medides degut al Covid, però els nostres fills necessiten molt tornar a relacionar-se entre iguals. Una de les activitats estrella d'aquest confinament va ser la cuina en família. Vos recomano que torneu als fogons i que torneu a gaudir d'estar junts en família i de fer coses que vos agraden. Hem de tornar a disfrutar també dels jocs de taula. Depenent de l'edat que tinguin els nostres fills, podrem fer uns o podrem fer uns altres. Si són més menuts, podrem fer jocs de construcció, puzzles. Aquests jocs ajuden molt als nostres fills a mantenir la concentració i l'atenció. I en últim lloc, fomentem la lectura en família. Si els nostres fills estan cursant segon de primària o a partir de segon de primària, haurien de llegir cada dia 10 minuts en veu alta. Fomenta l'atenció i fa que nosaltres tinguem una millor expressió oral per a comunicar-nos.